els mitjans tradicionals perden inversió publicitària, perquè la inversió publicitària s'està anant, com és lògic, al digital, i en el digital la dispersió de plataformes és molt més àmplia, no? El futur de l'audiovisual no és un format, és un negoci en evolució. Benvinguts a Catalunya to the World, el podcast sobre persones i projectes catalans que impacten el món. Avui parlem amb Pio Barnís, una de les persones clau darrere la reinvenció de 3CAT, però aquesta no és només una conversa sobre la nova plataforma o la nova marca, sinó que és una conversa sobre com està canviant la indústria audiovisual, com es construeixen projectes sostenibles, com es pensa el contingut com a negoci i per què les nostres feines, tal com les coneixem, no deixen d'evolucionar. Si ets professional, estudiant o treballes en audiovisual, aquest capítol et farà pensar. Benvinguts al Catalunya to the World. Llavors, una televisió com 3CAT, com es finança? Aviam, el model de finançament des de l'inici de 3CAT és un model mixta, Quin és el format més venut de TV3? Històricament jo et diria de com la intel·ligència artificial pot valorar projectes, fer benchmark a lo bèstia, i el hub audiovisual català o Barcelona o Ibèria és un hub important de referència. Per tant, això ens juga a favor. Millor una sèrie que una pel·lícula, perquè la pel·lícula té un pic de notorietat molt alt, però no roman en el top of mind de l'espectador, i ens permetrà homologar-nos a l'experiència usuari, o sigui, l'usuari català, amb les seves IPs catalanes, tindrà una experiència usuari similar a la que dèiem de Disney. La primera pregunta que tenia preparada és una televisió com 3CAT, com es finança? Perquè, sí, finançament públic, però suposo que hi ha una part que és privada, i dintre d'aquesta part privada, quin pes té cada àrea? Si es pot explicar. Aviam, el model de finançament des de l'inici de 3CAT, quan era TV3 o Catalunya Ràdio, que van néixer per separat, recordem-ho, és un model mixta, és dotació pressupostària del Parlament, o dels recursos de la Generalitat i, per tant, de tots els catalans, dels impostos dels catalans, i una part de recursos propis, de generació de recursos propis, que tradicionalment és la publicitat, i encara ho és, i molt. I és l'àrea que dirigiu des de negoci? No, publicitat és la que existia, que és la pura venda d'espai publicitari, pura, per dir senzilla, però que factura encara molt, però que va declinant, no a casa, sinó arreu del món. Els mitjans tradicionals perden inversió publicitària, perquè la inversió publicitària s'està anant, com és lògic, al digital, i en el digital la dispersió de plataformes és molt més àmplia, no? Jo he estat anunciant, allà on anunciaves abans una campanya de televisió, de ràdio, i feies 4 esquitxades a digital, ara vols estar a xarxes socials, i dins de les xarxes socials agafaràs i contractaràs potser un influencer, que és un proveïdor, agafaràs la pròpia xarxa social, que és un altre proveïdor, agafaràs potser algunes, sortint de xarxes, vas a internet, fas una mica compra programàtica, o te'n vas i fes un acord amb un portal important, el que sigui. Per tant, diversifiques. Per tant, és impossible aquella publicitat que marxa dels mitjans tradicionals que concentraven molt les audiències tornin mai totalment, la mateixa que ha marxat del mitjà tradicional, torni en aquell mitjà a la seva versió digital. És a dir, tota la inversió que ens marxa a tots els mitjans tradicionals, dels lineals, de les plataformes tradicionals, no tornarà mai, per molt bé que ens vagi, a les plataformes digitals, perquè aquella inversió se'n va cap al món digital, però el digital, per obligació, ha de ser dispersa. I una pregunta, és aquí on llavors entra la idea o el concepte de hem d'obrir negoci? Exacte. Llavors, és un cop publicitat fa la seva feina, hi ha una part de feina que ha de fer una altra resta d'activitats, en aquest cas de la 3CAT, que és buscar més finançament o estalvis. I és on entra l'àrea de negoci que es crea fa 3 anys, que el que fa és agafar i recollir part d'activitat que ja es feia, com les vendes d'actius propis ja es feien, a la casa es feien prou bé, és a dir, programes ja acabats, recordem, Polseres Vermelles, Berlí, o el format d'aquells programes, és a dir, la versió del Polseres Vermella o de Merlí. Rai va per la 3a temporada d'Il Professore, que és una adaptació del format de Merlí. Tot això ja es venia, no? El que ha fet és que els mercats s'han globalitzat molt més encara, nosaltres volem tenir un rellevant i estem venent aquests formats. Quin és el format més venut de TV3? Històricament jo diria que el de Polseres, perquè s'ha fet moltes opcions. Normalment vens opció del format. Algú diu, m'agradaria fer un format al meu territori, te l'opciono. Com per exemple, quins països? No t'ho sabria dir perquè és anterior a la meva etapa, però s'han fet a Alemanya, a Itàlia, diria que en algun país anglosaxó, als Estats Units la va opcionar Spielberg, la productora de Spielberg, no la va arribar a produir, però s'ha venut
La llauna s'ha venut a 70-80 territoris i el format no sé quants altres. Moltes vegades el qui et compra el format i la llauna t'ho compra conjuntament perquè no sap si podrà vendre a les seves televisions als operadors directament la llauna doblada, o algú li dirà, ostres, m'agradaria tenir la versió doblada, i te l'opciona, però no amb una intenció molt clara de poder adaptar-lo. No? Però tornant a l'anterior, per tant, el que fem és entomar coses que ja es feien, intentar optimitzar-les i crear altres fonts d'inversió, o fonts de rendiment. Val? Per tant, les coproduccions, buscar moltes més coproduccions dels que fèiem abans, coproduccions en plataformes, no ho veiem com la competència, ho veiem com una cosa complementària des de l'àrea de negoci. Netflix, fem coses amb Prime, fem coses amb Movistar i crec que ara en farem més. Fem coproduccions amb altres operadors internacionals, amb YLE, amb Yle, la televisió finlandesa, amb els alemanys, estem obrint ara converses molt importants amb la televisió belga, aquest tipus de coses. I després coproduccions també amb operadors privats, que són simplement productors, només productors. No? Hem produït amb Sony Television una sèrie que es diu L'Acadèmia, i constantment hi ha grans grups de comunicació que el que diuen, escolta, coproduïm aquí i jo aporto com a productora no només l'encàrrec de dur a terme aquesta producció, sinó també agafo una part de l'equity, una part del risc i financio jo. Normalment són grans grups, Molt bé. No sé si ens hem perdut, si veníem d'un altre... No, però anem bé. Abans de seguir, deixa'm que et comenti una cosa molt ràpida. Si t'està agradant Catalunya to the Wall, recorda que cada capítol el pots trobar també a Instagram, YouTube i Spotify, amb clips i contingut extra. Si vols estar al dia de tot, també pots apuntar a la newsletter de LinkedIn, on cada mes pengem contingut nou i alguna sorpresa més. Així que gràcies per seguir-nos i continuem. Jo et volia preguntar, és difícil, quan vas a mercats internacionals, vendre un producte que està fet en català? O això és indiferent? A veure, tenim dos avantatges nosaltres respecte de que, òbviament, és més fàcil sempre començar la conversa dient que tens un producte en anglès o en castellà o en francès si m'apures, però les dues llengües majoritàries són aquestes. Però tenim dos avantatges a 3CAT. I anava a dir TV3 perquè és gràcies a TV3 que tenim aquest avantatge, que és en el B2B, en el mercat internacional o el mercat local, però de negoci o d'operadors del sector visual, hi ha un reconeixement, un històric, un prestigi de la marca que ja t'estalvia molts minuts de conversa prèvia. I et dona a porta freda, quan truques per tenir reunions o ofertes, et dona una credibilitat que és molt important, perquè pots tenir aquesta primera conversa ja perquè tothom coneix TV3 o l'actual 3CAT. No? Per tant, un prestigi l'atribueix una qualitat, un production value, que en dèiem als mercats internacionals, de qualitat i de valor de producció important. Dit això, l'altra cosa que ens ha ajudat és la globalització del mercat audiovisual, que no passa per un marc mental només anglosaxó, és a dir, no només les produccions en anglès són les que viatgen, o no només aquelles que referencien a un univers diegètic nord-americà o anglès, és a dir, els cotxes, els polis, no sé què, tot això que abans fa anys no ens creiem, un thriller o una acció o un terror que no apel·lés a un imaginari. Això teniu en compte a l'hora de produir? Sí. És a dir, que el look pugui semblar... Bueno, hi ha una mica, diguéssim. Ara les plataformes el que han fet és naturalitzar i homologar els continguts no anglosaxons, no nord-americans, no parlo de la llengua, sinó d'universos, rostres, entorns, maneres de comportar-se i tal, com interessants, començant per Corea o altres territoris. I el hub audiovisual català o Barcelona o Ibèria és un hub important de referència. Per tant, això ens juga a favor. Per tant, ens estalviem dos inicis de conversa difícils. Un és qui ets tu, que ets un operador petit, no? perquè gràcies als antecedents. Dos és per què tu, amb un projecte tan ambiciós. No, perquè ho he fet en el passat i perquè tinc un hub audiovisual al meu voltant que té un prestigi gràcies a les plataformes, sobretot, insisteixo, perquè abans viatjàvem però no viatjàvem tant com ara, i hem normalitzat molt més per l'espectador mig el visionat de productes que no siguin de referència anglosaxona. I això passa per una llengua que no entén un espectador del lloc. Posats des del moment en què l'espectador no entén la llengua original o no li és la llengua habitual quan no és la llengua pròpia, que era l'anglès, d'aquí moment que ja passem a subtítols o a doblatge, el català és un fre relatiu. És igual de fre que seria, entre cometes, l'italià, i ja si parlem del finès o del danès o tal, quan parlem molt amb els nòrdics tenim el mateix problema. Pseudoproblema, insisteixo. Tu que viatges molt, entenc que estàs molt connectat en tots els formats i totes les televisions que hi ha pel món. Hi ha casos semblants als de TV3?
els de 3CAT, de cadena, productora, /cadena, que crea continguts amb una llengua petita i que és capaç, doncs, això de fer negocis i vendre les seves llicències i comprar llicències d'altres països? Hi ha casos semblants? Aviam, territoris petits, amb llengua pròpia, amb una indústria audiovisual potent, i per tant amb una autoexigència alta de production value, de valor de producció, i que té acostumada la seva audiència amb aquest nivell, n'hi ha pocs. Estem parlant de 8 milions de població, estem parlant d'una llengua que no és la majoritària de la població materna, tot i que l'entén tothom, que això també és un avantatge, perquè els bascos, per exemple, no tenen aquest problema, no tenen aquest avantatge. Però et diria que, dit això, diguéssim que això ja és un primer filtre, sí que n'hi ha. Nòrdics, per exemple, amb els que parlem sovint i amb els que tenim converses i ganes de fer més coses més enllà, hem fet d'Això no Suècia, de fet produirem Això no Suècia 2, no sé si és una exclusiva, però aquí us ho dono, i conjuntament amb els finesos, amb els suecs i probablement entre algun territori més, estan molt acostumats a això. Per tant, sí que n'hi ha, dins dels operadors broadcasters tradicionals, allò que en diuen legacy media ara, que està tan de moda dir, sí que hi ha gent que té factoria i té llengua petita, o no allò major language que diguem, que és mundial, sí n'hi ha, però no n'hi ha molts. El que passa que ens reconeixem entre nosaltres i per tant sí que coneixem les nostres necessitats i a més. Dit de nou també això, moltes vegades unim forces amb operadors molt grans, perquè moltes vegades és o bé unim forces amb un operador molt similar a nosaltres perquè compleix tots els requisits com nosaltres, broadcaster, productora, llengua petita, o directament fem un acord amb algú que és molt més gran que nosaltres, però només per una dels papers, un distribuïdor, una plataforma, o un finançador, un grup de producció que després queda als drets internacionals. O sigui que això, insisteixo, que el català sí que és un element reductor del marc d'engagement o d'arribada pel públic immediat, però pel que és el mercat internacional et diria que és un fre menor. I quan aquí a la casa decidiu construir o crear una sèrie, una pel·lícula, un producte que voleu que tingui molta tirada i que tingui força i que la gent se l'estimi, penseu en tot el potencial de negoci que es pot aixecar al darrere d'aquest producte? És a dir, això té pes a l'hora de decidir què es produeix i com? És a dir, per exemple, Disney clar. Té molt en compte a l'hora de produir alguna cosa, tot el que se'n podrà derivar d'aquesta història. Aquí és important tenir en compte una cosa, jo parlaré des del punt de vista de l'àrea de negoci, però tenint en compte que estem en un entorn que és una empresa de servei públic. Per tant, el primer per nosaltres és el país, és la llengua i la cultura catalanes, i el públic català, per tant. El que intentem des de l'àrea de negoci, i ara que estem consolidats a la casa, que portem 3 anys, i ens hem explicat, i hem tingut una acollida, parlo d'acollida perquè jo vaig arribar nou, diguéssim, amb això, i demés, hi ha part de l'equip que formava part de la casa, però no estava en l'activitat que estem ara, i demés. L'àrea de negoci, principalment, les nostres primeres etapes d'activitat va ser ajudar a finançar allò que ja s'havia ideat, assumint que històricament la casa encerta molt, i llavors encerta molt a nivell d'audiència local, a nivell d'audiència catalana, però també a nivell d'audiència internacional, com us deia, que tenim grans referents. Realment som un exemple paradigmàtic respecte al total d'audiència que tenim, de quant exportem. Dit això, ara estem davant un repte molt més gran, que és, torno al principi de la conversa, la publicitat encara està declinant més i encara necessitem més crear productes que facin servei públic al país, a Catalunya, o a la llengua catalana i la cultura catalanes, però siguin viables a nivell de negoci, més del que serien ja que farem no sé què, a veure com podem estressar els resultats econòmics d'això. El que estem treballant molt conjuntament amb la resta d'equips de continguts és com establim protocols interns, procediments interns, perquè entre tots puguem, des de la primera idea inicial, trobar desenvolupaments que acabin fent el servei públic, però alhora després no ens limitin tant l'explotació en altres facetes, producte derivat, com parlàvem, o mercat internacional. Perquè jo no sé com s'ho fan, o sigui, Disney i aquestes grans empreses que construeixen productes com, per exemple, no sé, Toy Story o Inside Out, pel·lis d'aquestes de Pixar mítiques que
crec que va ser parlant amb tu que va sortir una mica aquest tema de que ja tenen com tot superben pensat de totes les coses que en poden sortir, i això és com una conjunció d'idees, no només de narrativa i de títol i de personatges i tal, sinó que va molt més enllà. Això m'he moltes idees al cap ara quan dius això, però començo per l'una per endreçar-me. És que em va semblar molt curiós, Sí. La primera és servei públic, i per tant la casa no té com a objectiu, que no únic, però principal, la contrad'explotació final. És a dir, no estem aquí per fer diners, sinó per difondre la cultura de llengua catalanes. El qual va en contra, diguem, de la lògica aplastant d'una activitat privada que el que busca és P&L, profit and losses, ser rendible. No? Però nosaltres busquem des de negocis ser rendibles per alimentar encara més la casa perquè segueixi fent servei a la llengua i a les cultures catalanes. Però clar, si intentem posar com a prioritat la rendibilitat del que fem, moltes vegades estarem alterant el servei públic, mínimament, però l'estarem alterant, no? Llavors és un equilibri molt... Però dit anant a l'altra banda, i per tant Disney, que és el paradigma d'això, faig una nota al peu, Disney va arribar un moment que va perdre, diguéssim, el pols de l'audiència, va haver de comprar Pixar, recordem-ho. Si no puedes contra él, tu Antonio amigo, no és él, però aquell va ser comprant-lo, ¿vale? Però el model Disney, vam parlar perquè jo en vida anterior havia col·laborat amb DreamWorks Animation. DreamWorks Animation, suposo que va sortir perquè al conèixer la gent de DreamWorks, sobretot treballàvem amb UK nosaltres, amb Anglaterra, que portava a Europa. De nou, una mirada cap a Europa des del punt de vista anglosaxó, que és per, com diuen els castellans, per a mear en Ochargota, que dius, veien tots els territoris iguals. Llavors, el partenariat amb nosaltres era pel producte derivat de les seves continguts, de les seves IPs, no? Allò que dèiem al principi, de les seves creacions. Perquè cada IP cala, o més o menys, depèn del substracte cultural que hi ha. Nosaltres, que treballem amb una companyia paneuropea, continental, i no amb una mirada anglosaxona, enteníem més les diferències culturals. Dit això, aquesta gent de DreamWorks, que la majoria venien de Disney, tenien molt clar, quan es paria una idea i es posava la maquinària en marxa, de dir, escolta, això serà inicialment un contingut, un storytelling, que anirà a través d'una pel·lícula o d'una sèrie, millor una sèrie que una pel·lícula, perquè la pel·lícula té un pic de notorietat molt alt, però no roman en el top of mind de l'espectador, i per tant, quan fas un producte derivat, o vols fer un producte derivat d'una pel·lícula, la gent, sobretot si és infantil... L'has de vendre en aquell moment, si no d'aquí un any la gent no se'n recorda. I d'aquí 4 setmanes, 5, si m'apures, i el nen, que allò és com l'exemple més paradigmàtic, no reclama als seus pares que li comprin no sé quin... Sí, però han aconseguit crear pel·lícules que són supermemorables i que realment trenquen aquesta lògica, que aquesta lògica té molta lògica, però després creen pel·lis, que potser ja no n'hi ha tantes i cada vegada potser n'hi ha menys, que han quedat allà i que tothom se n'en recorda i encara es venen productes, jo que sé, de Monstruos S.A., m'ho invento, on encara la gent continua aquest Nadal regalant... Però em jugaria un pèsol que quan va llançar Monstruos S.A., és a dir, primer, quan és fer una pel·lícula, moltes vegades Disney ha passat a fer sèries, i jo vaig conèixer DreamWorks perquè havien decidit, en aquell moment, amb un operador nou que es deia Netflix, estaven tan cansats de fer casos d'èxit en cinema, però no poder llicenciar producte derivat, Consumer Products, que van dir, hem de fer sèries, hem d'agafar les nostres IPs i fer-ne sèries perquè romanguin més temps en l'exposició i, per tant, no? Però tornant a l'anterior, és probable que la majoria de casos moltes vegades ja siguin franquícies, és a dir, que al final fas 1, 2, 3, 4, per tant, vas empalmant una estrena amb una altra, no? I després tens alguns clàssics que el que busques és ja intentar que tinguin notorietat a través d'altres coses, amb reversions. És molt difícil. Jo recordo vaig estar participant en el llançament del primer Tadeo Jones, que és un cas d'èxit d'animació d'aquí i de més, amb Telecinco i tal. No vam poder llicenciar, vam llicenciar 2 o 3 coses, perquè el que et demanen, el llicenciat ara és quant temps estaré en l'exposició aquesta marca, a quanta gent arribaré, en cinema, imagina't, que és molt difícil, i quina permanència després, un cop hagi passat el hype, quantes vegades tindré com reruns, no? Reaparicions. En cinema això és impossible, no de garantir, sinó de fer directament. Però el model Disney és que ja està molt encardinat. Llavors, llavors dèiem, Disney és una factoria que crea continguts, que és el més important, és storytelling, són IPs, són personatges, i llavors el que busquen és el daily touch point, no? És a dir, durant tota l'etapa del meu dia, com puc connectar amb el meu públic a través de diferents activitats, tenint en compte les activitats que fan. Faig un storytelling, que és una història, si vaig als nens a Disney, no? L'han descobert als cinemes, o l'han descobert a Disney Plus, a la meva plataforma, que després, durant el seu dia, poden consumir joguines que les troben a casa, o fins i tot algun element educatiu que el que pugui ajudar a reforçar i de més, que al cap de setmana poden anar a un amusement park, a un parc d'atraccions, en el que també disfruten o gaudeixen d'aquella IP,
I vaig derivant tot el que se m'acudi i més, no? Faig fins i tot, si de casa, a productes d'alimentació i de més, no? Per tant, sempre busques això. I I opero a nivell global. Busco, per tant, massa crítica. Necessito molta gent que estigui coneixedora d'això. No puc anar escalant, ha de ser tot de cop, perquè si sou fent massa crítica, perquè els llicenciataris que han agafat el risc industrial de produir alguna cosa, puguin tenir prou gent, o sigui, prou univers potencial per vendre els seus productes, perquè si no, no els hi surten els números, no? Molt bé. Que és el repte que tenim nosaltres aquí. O sigui, nosaltres llancem Titó o llancem MIC i no tenim massa crítica perquè un productor llicenciatari industrial digui vaig a fer no sé quin producte industrial del MIC, perquè fa números i el nostre univers és tan petit que no li surten els números. I qui produeix els mics que té tothom? Llavors el que fem nosaltres és, com que tornem a l'inici també de la conversa, no, però està bé perquè així no em perdo, com que som factoria i som difusors, nosaltres el que diem és com a factories i per tant com tenidors dels drets d'aquesta IP que et licencio a tu o que et volia llicenciar a tu, operador industrial, per cert, català, ser possible, perquè facis el Nino del MIC, que a mi ens permetrà fer més diners i reinvertir-los amb el servei públic del 3CAT i ens permetrà homologar-nos a l'experiència usuari, o sigui, l'usuari català amb les seves IPs catalanes tindrà una experiència usuari similar a la que dèiem de Disney, és a dir, puc veure el meu contingut i el puc després de gaudir també en format teatre, com està passant, a través d'una llicència, com puc tenir un nino tal. Per tant, m'homologo. Soc un país petit, soc una cultura petita, però el meu nen pot tenir una experiència d'usuari amb les meves IPs similar o assimilable a l'altra. Dit això, el que fem és dir, com que també soc propietari dels drets, però tu soc difusor, et garanteixo la notorietat de la que parlàvem abans. No et preocupis, i ho veus tu com a espectador, tu llicenciatari com a espectador català, veus que el MIC està constantment en pantalla, a la plataforma, en antena. Per tant, aquells números que no et surten, que habitualment haurien de sortir a 2 anys, no? Tu fas la teva PNL i tal, jo et garanteixo que en 3 anys i mig o 4 tindràs notorietat d'aquella IP. Per la qual arrisca amb mi, fes confiança que nosaltres seguirem donant-li notorietat a aquesta IP i potser els números no et surten tan bé com estàs acostumat, però en canvi tens la garantia de que seguirem apostant amb tu, o tu apostaràs amb nosaltres amb tu, per fer possible aquesta experiència amic. Vale. Molt bé. Déu-n'hi-do. Anem a parlar una mica de 3CAT. El que es pugui dir, Què esteu preparant? Què esteu preparant que es pugui dir? Hòstia, t'acabo de tirar l'exclusiva de Suècia 2, que no ha sigut fàcil, No ha sigut fàcil, perquè ja veureu, quan surti la llum, veureu que els partners, els socis, no són els mateixos de la primera sèrie. Alguns sí, de la primera temporada, alguns no. Però grans canvis. Bueno, ostres, que es puguin dir. Que es puguin dir. Jo us puc dir canvis en genèric. Un dels grans canvis és, i això ho notareu, és que això ha sigut un canvi bastant orgànic. Està en el pla estratègic, està planificat, però no pots baixar a un pla d'acció molt concret. Però era una cosa. El llançament de la plataforma, que estem ja amb 2 anys de plataforma, ens està anant molt bé, som la tercera plataforma més vista de Catalunya, després de les 2 més grans que et pots imaginar, i amb un nivell de subscriptors molt alt, el que ens ha permès és dir, ostres, ja comencem a conèixer-nos a nosaltres mateixos el comportament del nostre espectador. I això ens està permetent apostar molt més per la plataforma i crear continguts exclusius per ella molt més ambiciosos, perquè sabem que hi ha massa crítica suficient, torno al mateix concepte i tal. I moltes vegades passar cap a una altra banda, no? Què vull dir amb això? Sense posar... És que no puc posar noms, però per exemple, èxits que estem tenint ara en plataforma, que encara no han vist la llum o no la veurà mai en el lineal, estem ja renovant segones temporades o terceres i probablement molt aviat podem anunciar que aquests èxits de plataforma fins i tot tenen un partner fora, és a dir, hi ha algú altre interessat en participar amb aquestes IPs que estem creant a fora. Què vull dir amb això? Que la plataforma nostra, el 3CAT plataforma, està consolidant i s'està musculant molt. I és un espai no limitat per una graella que ens permet fer moltes més experiències de les que fem. No? La sèrie no és cap secret, però ho podeu imaginar, la sèrie del Dani, de la Orden, la casa nostra està sent un superèxit. No? En públic en directe. No? Llavors, a partir d'aquí estem fent nous experiments. Esperem, Carles Porta mediante, poder renovar una temporada més de Crims més enllà de la que tenim, i el que ens agradaria molt, i això ho hem d'aconseguir, és fer més producte derivat de Crims. Aquí tenim un repte,
perquè Crims és un procedimental, no és un true crime, és un true crime molt ben fet, molt solvent, i el que no volem és frivolitzar amb la IP, no? El que volem és fer producte derivat que redundi sobre l'experiència d'usuari d'aquell que veu Crims, no? I en aquesta redundar sobre l'experiència d'usuari estem proposant coses de producte derivat vinculat a Crims que espero que surtin, però que encara no puc dir perquè no tenim ni signat, no? Hi ha una cosa molt xula que puc apuntar però tampoc puc dir exactament, que té a veure amb l'experiència d'usuari. Pot dir res, el pobre Pio. No, però us puc dir com titular, jo crec que serà una llicència de llicències. És a dir, nosaltres el que portem lluitant bastant de temps i hem tingut la sort també de nou de tenir un sector, ara no et diria ni audiovisual sinó cultural, enfocat a negoci a Catalunya prou musculat com per poder entomar aquest repte, i estem a punt de signar una llicència de llicències que crec que generarà una experiència d'usuari, parlo també de l'homologació d'allò que dèiem de les IPs catalanes, una experiència d'usuari molt, molt assimilable a la que fan grans operadors que tenen mons propis que poden generar experiències d'usuaris més enllà de la pantalla. Aquí hem hagut de fer una compilació de diverses coses, però crec que serà molt xulo. Ho anunciarem, espero, d'aquí un parell de mesos. Vale, ja tornarem a fer un altre podcast d'aquí un parell de mesos. Vale. Però clar, ja haurà sortit d'aquí un paret de mesos. Explicarem coses sobre... Explicarem altres coses. No, haurà sortit el titular, però potser no tenim els detalls. Vale. Explicar els detalls, sí. Vale. Sí. Et volia preguntar també... Bueno, aquesta pregunta no sé si se'n puc fer, però... Si tu haguessis de muntar 3CAT de zero ara mateix, què faries? Hi ha un... Aviam, nosaltres estem buscant sempre línies de finançament o de benefici per reinvertir a la casa, sempre, constantment. Però hi ha uns mandats i una raó de ser de la casa, de servei públic, que a més s'han de complir de manera excel·lent i que la casa habitualment, no vull dir sempre, però habitualment excel·leix en això i ens té els ciutadans molt ben acostumats, però que això és limitant respecte de les lògiques del pur negoci. Val? El que han fet altres operadors és dotar iniciatives que responen només a una de les dues vessants. Majoritàriament nosaltres tenim un doble vessant, aquí a negoci, que és ser motor d'indústria i alhora fer el servei públic. No? Llavors hi ha algunes que només responen al motor d'indústria perquè donar iniciativa a l'operador privat perquè generi continguts que poden ser interessants per a la pantalla nostra, però no tenen per què complir tots els requisits de servei públic, sinó que el servei públic que fan és que són motor d'indústria. I el que busquen és que lideri aquell operador privat de l'audiovisual que buscarà benefici i nosaltres anar de la maneta d'ells. No? Llavors el que estem tornant-nos locos ara és per buscar fórmules dins de la lògica que hi ha ara i de les normes que tenim per estimular i posar més fàcil en els nostres productors o gestors o generadors de continguts les coses més fàcils, perquè com més fàcils es tinguin a nivell econòmic, més prop estaran del llindar de rendibilitat i per tant més ens podran liquidar nosaltres. Què vull dir amb això? Incentius fiscals. Hem d'estressar molt més l'esforç que estem fent i jo crec que aviat podem anunciar coses que ajudin a que les obres que coproduïm, no les que financem 100%, perquè això és pur nostre, pur servei públic i tal, però aquelles a les que ens sumem i que potser no tenim ni el paper principal, sinó que fem d'estímul d'indústria, encara ajudem més a que allò es pugui ser més rendible. No posar traves quan hi ha algun requisit amb algun coproductor internacional, m'invento. Si de sobte és una coproducció de 3 o 4 territoris, hi ha un territori que vol estrenar, i a nosaltres ens sap molt greu no ser el territori que estrena, però no som el majoritari, doncs potser haurem de no ser tan exigents amb això, que ens arribi a nosaltres uns dies després, unes setmanes després de l'estrena que ha estrenat algú altre, pel públic nostre vull dir, però potser això el que ha possibilitat és que aquella producció hagi rebut més diners del territori que estrena. És molt interessant perquè es poden fer 50.000 coses, pel que estic veient, i el marge de millora és... Mantenint-nos en els... Sí. Exacte. Però hi ha molt marge de millora, tot i que les coses estiguin fent molt bé o prou bé. Sí. Pensa que hi ha operadors, que no és el nostre cas, però hi ha operadors
a Europa, nosaltres estem en constant conversa, jo soc molt xerraire i tal, però com que tenim aquesta bona entrada, torno de nou al principi de conversa, tan bona entrada amb operadors potents, europeus i d'àmbit més gran, DVC Studios, ZDF Studios, etc., tenim converses obertes amb ells, als més alts nivells. Aquesta gent ha agafat un altre rumb molt més ambiciós o molt més canvi de paradigma. Estava buscant com el vocablo que els anglesos creen vocablos, no? Canviador del paradigma, no? Que és, escolta, jo deixo de fer unes activitats a la casa, les externalitzo i creo una divisió, els ZDF Studios o tal, perquè es dediqui a aquesta gent que abans era part meva, ara ja no ho serà, operarà en el sector privat, farà la competència als altres privats, no em proveirà a mi d'aquells continguts, tindrà una limitació, sinó que aquests continguts que abans els tenia in-house i que ara he externalitzat, els contractaré la resta del sector. Això passa per un canvi molt gran. Això és el que ha fet DVC Studios. ZDF Studios ja va néixer, o ZDF, quan abans no es deia Studios, perquè tothom es deia Studios per estar de moda, però venien d'estructures anteriors. Va, Studios. Exacte. No, però els estudis dels operadors clàssics, ZDF ja va néixer així. ZDF era, ens financem 100% amb capital públic, ells venen de la Segona Guerra Mundial, bla, bla, el que busquen és no intervenció de qualsevol poder en la lliure línia editorial dels seus informatius i dels seus continguts, per tant, 100% finançat, però es troben de nou que necessita finançament. I van creant empreses que entren al mercat privat, que participen fins i tot d'empreses que ja preexisteixen. I això, per exemple, es podria fer? No, aquí això no podem fer perquè nosaltres vam néixer amb un model mixte, que és, llavors estaríem fent una competència deslleial. Seria canviar el paradigma. Totalment. Això se'ns escapa, no? Però què vull dir amb això? És que hi ha molts operadors que venen d'un ADN públic, que ja no ho són, però que estressen el mercat per anar cap allà. És a dir, ens venen propostes de coproductors que estan treballant amb BBC Studios o amb ZDF o amb algun altre operador que abans o que té certa vinculació amb un operador privat públic, però que són operadors privats, que tot i buscar connexió amb la seva matriu i per tant tenir continguts que són interessants per l'emissor públic, ens venen amb propostes molt ambicioses. Nosaltres no podem fer segons, però el que podem intentar és millorar les condicions del nostre productor català, que intenta coproduir amb aquests que venen amb una lògica molt més ambiciosa i molt més estressant a nivell de rendibilitat econòmica, saps? I amb tot el tema de tecnologia, dades, intel·ligència artificial i tot aquest món, tot això aplicat al món dels negocis, ho esteu tocant o...? Sí, ara ja fa uns mesos, fa 8 o 9 mesos, perquè tinc un vell conegut que és una companyia que té seu a Suïssa, ell és rus, em sembla. Això està sonant molt malament, però és un negoci ben normal, que porta molts anys. Suïssa, Rússia... Sí. És el típic informàtic que feia temps que em deia hòstia, la intel·ligència artificial, parlo ara a part de processos més tecnològics d'aquí, però aplicat a l'estudi de la viabilitat de negocis audiovisuals, més enllà de la PNL, ell el que estaven aplicant fa anys, parlo de fa 3 o 4 anys, 4, i ara ens vam veure fa pocs mesos, volia veure el salt que havia fet, de com la intel·ligència artificial pot valorar projectes, fer benchmark a lo bèstia, de quines són les variables que estudio que compleix aquest projecte, a què s'assimila, o combino diverses, i quines possibilitats d'èxit té, o quines possibilitats d'èxit té en quins territoris, si es doble, si no es doble... I no recordes el nom d'aquest projecte? Sí, la companyia, sí, ara t'ho miraré, t'ho miro, sí. I era increïble el que estava proposant. Evidentment, això ho has d'agafar com part del teu benchmark, no pot ser que et marqui la decisió, perquè la màgia del contingut audiovisual o de creació és diguéssim, la lliure imaginació, no? Però ens ajudaria molt a fer escenaris, sí. Molt bé, no, és superinteressant. Ara t'ho miraré, sí. Mira, aquest tio que et dia, aquest suís, el CEO de la companyia es diu Sami Arpa, i jo no sé si és rus o... I aquesta empresa està focalitzada... Es diu Largo AI, els acaba d'entrar com a finançador o soci, que per això el vaig trucar i vaig dir, hòstia, que demà a Londres si m'ho expliques, perquè hi havia un mercat, perquè va penjar una cosa a LinkedIn amb el Sylvester Stallone, que havia invertit a la companyia, i va dir, hòstia, que loco, però si Hollywood està invertint en una companyia suïssa, és algú bo de tenir, no? I està focalitzada en aquest cas en el sector audiovisual i negoci derivat?
No, negoci audiovisual jo crec que bàsicament el que em van mostrar era molt box office, molt theatrical, que és com van començar tot, de dir, ostres, com puc jo fer projeccions, perquè sí que en el cinema te la jugues molt un cap de setmana i tal, no? I després ho ha anat modificant a mesura que la IA ha anat millorant-se i que he vist que també el sector ha anat, ja ho sabeu tots, del cinema al talent ha anat virant també cap a la petita pantalla ara, molt més prestigiada gràcies a les sèries i tal, ha anat virant cap allà i estava molt bé. Tu pots introduir variables, et fa fins i tot, primer era un benchmark, diguéssim, a la bèstia, té moltes vies de servei, de consultoria, però una és bastant car, però també et pots fer consultes com sindicades entre diversos, podem fer, per exemple, nosaltres podem fer-ho amb altres televisions o de la Forta o el que fos, no? Et fa un benchmark a la bèstia o et fa també un focus group virtual. O sigui, et defineix a un grup de població que el tenen molt interessat i li fan, i que són tot, diguéssim... I existeixen aquestes persones que participen al focus group? Són EIs, vindria a ser com prototips de persones amb una sèrie de característiques que participen en aquest focus group i et donen respostes. Llavors et deia, bueno, aquesta persona de 70 anys que viu a urbana, de classe mitja, no sé què, ha dit, pensa que és això. I està basat en una AI que té una mostra absolutament enorme. Cal veure també, llavors tu pots segmentar, pots segmentar per territori. No, jo vull que aquesta personeta sigui del meu territori o del meu espai cultural, no em val... Clar, algú de França, si vull fer un producte de Barcelona. Exacte, no? També és veritat que això la conversa la vam tenir molt més enfocada amb la viabilitat internacional, que això llavors sí que interessa, de dir, escolta, tornarem de nou a hi ha moltes decisions aquí que les dades podrien ajudar. Clar, és a dir, tornant a la meitat de la conversa nostra, diria, fent un producte català, abans de posar-nos... Potser no és la meitat, perquè potser m'ha editat l'entrevista i ara està al principi. En algun moment de la nostra conversa. És dir, ostres, ja que estem parint això, ja que estem en aquesta idea, ja que estem definint l'storytelling, perquè clar, el bo que tens d'aquesta és que pots tastar l'storytelling, no cal que estigui fet encara. Vas amb el guió, l'ingestes i tal, llavors dir, com entraria de bé o de malament en segons quins territoris, no a criteri del commission editor de torn, sinó a criteri d'uns suposats audiència potencial, no? Com casaria bé això a Anglaterra? Llavors vas amb la proposta en el coproductor o en el precomprador i li dius, mira, segons aquest estudi d'AI que hem fet amb Largo, ens dona que al teu territori hi hauria un interès X, sobretot en aquest segment de població, no? I aquests tipus d'eines creus que poden ser útils per la feina que tu fas el dia a dia? Estic convençut. El que passa que els operadors públics han de ser molt curosos encara per utilitzar aquest tipus de coses i de més, no? Però estic convençut. De fet, hi ha molta gent que ho està fent anava a dir en mercats més madurs, però nosaltres som un mercat madur a nivell audiovisual, però nosaltres com a operadors... Però va tan ràpid que potser el canvi que potser era amb anys ara estem parlant de mesos, a lo millor. És molt més fàcil que algun operador privat català ho comenci a fer i ens ho vingui a proposar que nosaltres ho implementem, perquè hem d'anar molta cura, no? Sí. Bueno, Pio, doncs moltes gràcies. Ha sigut superinteressant, com sempre, i merci per aquesta estona. A vosaltres, ja repetirem. Sí, espero que sí. Fins aquí l'entrevista d'avui. Si t'ha agradat, ajuda'ns a fer créixer la comunitat. Comenta o comparteixo amb algú que estigui emprenent o tingui ganes de fer-ho.